perquè és que clar, si és que aquest espai dels comuns tingués proposta, no només que estava a l'espera, sinó en concret, això podria conformar unes majories des del que hem estat parlant, no? Aquestes majories, aquest poc. Sí, planteges una qüestió clau. Crec que els comuns no es poden, quan estiguin constituïts, no es poden quedar com mers observadors, com si no tinguessin, com si el que facin ells no determinés la seqüència de fets que es pot produir. Perquè és veritat que això és un element performatiu molt evident. Quan dic performatiu vull dir que sí, la capacitat de tu com construeixes el relat i com et posiciones diguem-ne, contribuir que es produeixi un resultat o un altre. Hi ha un filòsof, Williams, es deia que diu que si tu defineixes una situació com real, real les seves conseqüències. No té per què ser així, pot ser una situació real i no sigui real, però evidentment és una condició important perquè es produeixi una determinada situació que tu creguis que es produirà i que tu, per tant, hi participis de forma activa. Si tu anuncies el fracàs d'aquella situació, és molt probable que aquell fracàs es produeixi, sobretot si tens un paper clau. I aquí és veritat que és un dels reptes que hem de resoldre. Tota la raó. Sí, la pregunta, de fet, per què no ha començat ja la fase deliberativa del procés constituent, relligaria també una mica amb tota la qüestió que acompanya el referèndum i relligaria també amb tot el debat, tota la qüestió que té a veure amb l'emergència social, amb les necessitats reals del país i, per tant, tots els debats, si voleu, de què hauria d'estar fent l'actual govern per, com a mínim, minimitzar una mica l'impacte de determinades polítiques econòmiques. I nosaltres hem dit en més d'una ocasió que tenim la sensació que sovint ens quedem molt sols defensant algunes posicions. Si haguéssim aconseguit el bloc de Junts pel Sí no hagués estat tan homogeni en la defensa de no tocar la política fiscal, potser a hores d'ara podríem dir que aquests pressupostos incorporen una mica més d'aportació d'aquelles persones que més tenen, que ens sembla que els hi correspon contribuir en l'articulació de les polítiques públiques d'aquest país. Si potser no estiguéssim tan sols insistint en que el referèndum ha de ser vinculant, això vol dir que hi ha d'haver un compromís inequívoc que es farà amb altres resultats, siguin quins siguin, i que treballarem per comptar-lo amb totes les garanties, i per tant hi hagués menys expectació i més actor i actora, potser no estaríem parlant de dubtes, sinó que estaríem ja d'alguna manera avançant en la definició concreta de la logística d'aquest referèndum. Exactament el mateix en el procés constituent. Si no estiguéssim tan sols defensant que hem de tenir aquesta possibilitat de posar tot el taulell de joc, totes les regles de joc a debat, perquè a ningú se li escapa que hi ha formacions polítiques que estan comodíssimes en el que fer veure que tot canviï perquè no canviï des al final. És obvi que hi ha algunes formacions polítiques, però també interessos econòmics i, per què no dir-ho a vegades, sindicals també, que ja els va bé que aquest procés constituent fos una pantalla de participació, però que evidentment no tingués cap pes vinculant. Quan nosaltres diem que estem en un moment, jo crec que apagar les notícies que tinguin a veure amb com ens aniran les eleccions. Per tant, menys tacticisme, menys pensar en com ens anirà a nosaltres com a espai polític i més veure si és el moment d'estar expectants a res, que és el moment de si ens creiem al referèndum, demanem i exigim que siguem a la taula on s'està dissenyant el referèndum, si ens creiem al procés constituent, sortim dels espais de comunitat, evidentment no ho dic per vosaltres, i sortim a defensar el referèndum i aquesta composició del Fòrum Social Constituent, que no estigui en mans només de societat organitzada, i si ens creiem que aquest país mereix que els que més tenen aportin més, sortim del cofoisme de les transversalitats i prenem partit. La pregunta que em feien era quina relació tinc amb els comuns. És molt fàcil de resoldre. Ja veieu quins són els dos grups polítics amb els que ens estiguem. Què passa? Doncs
doncs que a mi sempre m'hauria fet gràcia allò que vostè és l'altra pregunta, que és per què no fer el candidat de l'esquerra, no l'hem pogut fer a les eleccions del Parlament de Catalunya, perquè jo vaig fer públic el meu vot. En aquell moment es va fer per les CUP i la gent ho sabia, i quan va aparèixer el grup dels comuns, el del Fernández Xavier, que va dir, escolta, tu t'hi avens o no t'hi avens? I diré jo, com sí, perquè penso que el procés val la pena tirar-lo endavant. En el meu entès que jo tinc ganes que progressin tots dos. Per tant, he intentat donar recolzament de la gent, almenys aquells que em coneixien, sapiguessin que m'agradaven tant els uns com els altres. Per altra banda, si algú tenia impediment, us faré saber que no hi ha anat mai ni una sola reunió dels últims. És una cosa. Una cosa que ha dit que quan abans ha parlat del Consell d'Europa, que sí que hi ha una presència del Consell d'Europa en els debats, i aquesta presència és a través de la Comissió de Venècia, perquè aquesta comissió depèn del Consell d'Europa. És una comissió que precisament està formada no només per juristes de l'àmbit europeu, sinó que hi ha gent des de Harvard fins a països com Egipte, per exemple, si no m'equivoco, països del Orient Mitjà, és a dir, que s'estès per tot el món. I és aquesta comissió de Venècia que la sentim anomenar quan diem un referèndum ha de tenir un mínim de participació o no, i que, doncs, com hem anat també debatent en els nostres grups, aquest grup de juristes diuen no pot tenir-ho perquè si no es crea una situació on una minoria pot realment llavors imposar-se com una majoria. Per què? Perquè és fàcil boicotejar. No ho seria si votéssim al 100%, no ho seria si fos obligatori el vot, que és un tema que no hem tractat, però hem de fer una taula sobre això. Si el vot fos obligatori, és a dir, tu vols viure en societat, doncs tu vota en blanc. Evidentment ningú et pot obligar a triar una opció que no t'agrada, però vota en blanc. Per això diríem prescindir, tot i que s'entén, perquè tal com tenim el sistema, doncs, però bé, no m'allargo per aquí, però que sí, que la Comissió de Venècia, sabent que no és una anomalia en el nostre context que hi hagi un 60% de gent que vota, i només això, aleshores una minoria molt petita podria condicionar. I això no es diu Consell d'Europa, però de fet la Comissió de Venècia és directament. Deixa'm fer només una petita mateixa, que no ho coneixia i que coneixo. Tenim una conclusió, el que acaben tots els mitjans de comunicació, entre dues paraules molt similars, el Consell Europeu i el Consell d'Europa. Això parlava del Consell d'Europa, institució nascuda l'any 1949 i que va baixar en aquell moment a la Unió Soviètica. I el que és el Consell Europeu és una cosa que es produeix des de fa anys, quan un cop cada 6 mesos es reuneixen els caps d'estat i de govern dels països membres de la Unió Europea. Però és molt confusionant. La reunió semestral, que sempre es fa cap al final del semestre, és Consell Europeu i la institució a la que ara feia referència de Consell Europeu. S'han mullat en temes sanitaris ha sigut el Consell d'Europa, pas el Consell Europeu, per la gripa, per exemple, i això. Marta, tens més coses? Si no, també podríem dir una mica. Hi ha una pregunta que encara no he respost. Per què no hi ha unitat popular d'esquerres? O ja... Bueno, veieu que la gent està interessada. No els conec, però està interessada. Però és a dir, jo crec que... Mira, aquí jo especifico. Hi ha una pregunta que diu: a veure, nois, digueu quines diferències de país teniu amb Junts per Sí i com es poden guanyar. Com es pot guanyar Junts per Sí. I jo amb això feu camí, no? Per la veritat d'esquerres. Però és que jo he entès que tenim 20 minuts i no 4 hores. Escolteu, És el que trigaria a enllistar la gent, les preguntes van també a l'entorn de que la gent té el parer que si al mateix temps que es fa la campanya de referèndum es fes la campanya del procés constituent aniria millor, tant pels sobiranistes com pels independentistes. I després també el que és, a la gent també li importa és quin paper juga la gent. Vol dir la gent, les persones normals, el procés, el poder constituent, nosaltres, quin paper jugaria en un procés constituent. Vol dir, a la gent del carrer, una cosa que sabem que són les organitzacions, la societat organitzada. Quin paper penseu des del Parlament ha de tenir les persones del carrer? Perquè el procés
constituent és del parer, les persones del parer també han de participar en aquest procés. Agafo jo la paraula i intento fer una mica de síntesi de les coses que han sortit. Respecte a la pregunta de per què no existeix una unitat popular d'esquerres, jo és que no pretenia defugir-la. El que sí que pretenia dir-vos és que no tinc més ni millors respostes jo que qualsevol de vosaltres. És a dir, les persones que formem part d'un espai organitzat, com és constituent, com ha estat la CUP, com actualment poden ser els comuns o l'espai de Catalunya sí que es pot, hem tingut processos interns de debats al voltant, que moltes vegades han pivotat al voltant de polítiques o de lògiques de confluència i d'aliança i ens n'hem sortit fins on ens n'hem sortit i aquí no ens hem d'anar, jo crec que no és un tema d'unir responsabilitats, jo crec que són diferents ritmes, diferents trajectòries, diferents aspiracions, diferents tàctiques de vegades i més que dir per què fins ara no ens n'hem sortit, jo crec que és veure si en el moment on estem continuarem fent prevaldre 5 sigles, resultats electorals, expectatives de vot o cadires a ocupar o entenem que el moment vigent requereix justament que desbordem aquestes lògiques i fem altres plantejaments. Nosaltres creiem que és més aviat aquesta segona opció. Respecte al tema de la campanya, de si pot ser oportú lligar la campanya del referèndum o del procés constituent, nosaltres creiem que estem en un moment en el que hem de fer és aconseguir arrencar un acord dels principals actors polítics i socials en el que d'alguna manera clarifiquin que realment són partidaris d'impulsar un procés constituent. De poc servirà que ja ens ho creiem, continuem fent la nostra aportació, els nostres debats i les nostres campanyes, si al final això ha de caure en lloc. Tot el que hem de fer és apretar, pressionar, perquè realment hi hagi una majoria parlamentària que si volem i pot ser que de forma clara i nítida digui sí, el compromís real és que després d'aquest referèndum s'obrirà un procés constituent. I aquest acord fundacional de país que podem anunciar des de ja, que efectivament pot ser un al·licient a l'hora d'anar a votar en aquest referèndum, és pel que nosaltres intentem treballar. No sé si teniu previst fer arribar les vostres conclusions d'avui al govern o als diferents grups parlamentaris, però jo crec que seria una bona opció perquè noti la pressió de qui sí que es creu que això ha d'anar un procés des de baix, perquè si no noten sempre les mateixes pressions, que són justament els que estan zero interessats en que hi hagi processos de debat populars. I realment nosaltres estem, i el que hem pogut aportar, no només en el debat parlamentari, sinó en el debat de país, és exactament això. Un procés constituent que tingui una fase participada deliberativa on tothom hi pugui ser, en què tingui un fòrum en què no hi hagi només una expressió de la ciutadania organitzada, sinó que podria haver-hi una composició també de ciutadania que es representa a ella mateixa. Alguna companya abans parlava de la paritat, algunes diem que els espais de participació del procés constituent hem d'aconseguir que tinguin mesures d'empoderament perquè les dones hi siguin presents, perquè si no moltes vegades les dinàmiques col·lectives fa que nosaltres quedem molt invisibilitzades i aquest procés jo crec que hauria de ser també referent en clau feminista i poder garantir que també hi haurà una agenda de debat feminista i que no dependrà només de si les feministes aconseguim agafar el micro i tenir la veu i per tant per tot això jo crec que nosaltres estem treballant, però fins al moment és cert que no hi ha hagut el compromís que nosaltres haguéssim desitjat al voltant d'aquest procés constituent. Tampoc no vull ser absolutament pessimista ni vull que penseu que nosaltres hem abandonat aquesta aposta. Nosaltres setmanalment en les reunions que tenim estem insistint perquè puguem algun dia presentar aquest gran pacte polític i social per al procés constituent. Però un segon només d'això que deia l'Anna, que si recordeu l'acte que vam fer, perquè va ser un acte de l'ANC, però quan vam convidar a mi que hi havia Lluís Llach també, i que alguns companys hi veu ser, i vam fer una filmació que vam posar que pogués veure tothom. En Lluís Llach, com a president d'aquesta comissió que va decidir aquesta fase popular, doncs allà en el debat que vam tenir, clarament, aquesta desconfiança que ara expressa l'Anna de dir és que aquest pacte mínim que hi hagi procés constituent, realment que tingui alguna cosa de popular, no el que nosaltres voldríem, això no està assegurat. I això jo ho vaig veure clar en aquest debat amb Lluís Llach perquè ell no sabia oposar-se, de dir que realment
ho vam dir, vam aprovar, la Forcadell està imputada per això, però ara ha desaparegut del mapa, o sigui que jo tinc també aquesta impressió, estan a fora, clar, i que és així, vull dir que la cosa està greu. No, sobre la qüestió de la unitat, comparteixo l'opinió d'Anna, és difícil donar amb la recepta, no? En tot cas, crec que té a veure no només amb nosaltres, els que formem part, diguem-ne, de la vida institucional, des del Parlament o les institucions d'Ajuntament, o sigui, sinó també, sobretot, la pressió ciutadana. O sigui, si no s'ha produït aquesta confluència, és en certa mesura perquè no hi ha hagut una interpel·lació o una pressió suficientment forta, crec, que desbordi les estratègies, les lògiques de partit. Jo crec que s'ha avançat, en part, s'ha avançat, crec que els espais de confluència hi són, i la meva primera intervenció deia que crec que s'estan en les condicions històriques per poder tendir cap a aquest bloc de ruptura, que no necessàriament ha de passar per compartir una mateixa fórmula electoral, perquè tampoc no és evident que sumi més electoralment, si estem parlant en termes electorals, que de fet confluíssim electoralment amb les CUP, no és evident que la suma multipliqués, podria restar, no sé, quan es tracta de fer propostes electorals, sí que compta, si suma o no suma. Perquè representen, deia l'Anna, sensibilitats diferents. Però vaja, sí que hi ha unes coses que jo personalment, suposo que molts de vosaltres, que porta temps militar, no sé si constituent, ho heu viscut amb amargor, perquè una dels nostres idearis és realment aconseguir que és iniciativa EUIA, històric de la vella esquerra, i les formacions que han sorgit arrel del 15M, els comuns, el Podem i la CUP, que era abans, que era transida amb el 15M també, que ve de formacions sobretot municipalistes, doncs, clar, la nostra aspiració era aconseguir crear un bloc electoral d'aquestes formacions. Per tant, en aquest sentit, de reconèixer que no ho hem aconseguit, tot i que faig aquest matís, no sé si des del punt de vista electoral seria millor, però i també és veritat que el dia a dia, almenys sobretot a Barcelona, ara ens ha distanciat més que mai. O sigui, a l'inici vam estar a punt de confluir amb una candidatura, però de ser honestos, o sigui, el fet que no ho aconseguim en aquell moment ha fet que posteriorment ens hem anat allunyant en les posicions. Una cosa és la CUP, com ho vivim nosaltres de Barcelona, la relació que tenim amb la CUP nacional, i l'altra és amb la CUP de Barcelona, i és veritat que malauradament ara les relacions no són bones, és veritat, ho hem de dir, jo he vist que és una cosa que porto pitjor, o sigui, des que estic a l'Ajuntament, persones amb les que hem estat juntes a la vaga general, a les vagues generals, que hem sortit al carrer, que portem molts anys trobant-nos en moltes lluites, coneixent de molt temps, i això fa que hi ha uns vincles emocionals que no hi ha en altres formacions. Jo tinc molta amistat amb molta gent d'Esquerra Republicana, però no he coincidit amb ells en aquest cicle històric al carrer, i també sí que he coincidit amb la gent de la CUP. I és veritat que ara a l'Ajuntament ho vivim realment amb molta amargura, però jo crec que no podem renunciar a aquest somni que és el que va crear aquest espai polític. Per si hi ha alguna pregunta arran, no? Aquí hi ha una. Si vols donar un parell de paraules, també, no? Ara ha arribat una pregunta, que era si tot això està instrumentalitzat per la dreta. Home, claro. La divisió de l'esquerra... Jo he preguntat per quina dreta. Vols dir el nostre debat? Vol dir jo he preguntat si era els unionistes o els independentistes. M'han dit no, amb urgència. Anem a veure. Aquí, hi ha una paraula. Hola, soc Martí de Sants. Tots som en comú. Posa més fort. Tots som en comú. I el que diu el Jaume
no es pot estar esperant a què diuen finalment del referèndum, sinó s'ha de tenir una posició activa. Jo crec que la gent del procés que estem a Barcelona en Comú hem d'apretar aquesta posició activa. O sigui, per dir, referèndum, sí o sí. I a l'Anna li diria una cosa. Em sembla que voleu convèncer massa els parlamentaris. Us sento parlar poc de procés constituent. Vosaltres vau fer molts esforços perquè sortís la fase prèvia, el fòrum social, el debat ciutadà. No el deixem per després. Perquè si ho fem ara, molta gent dels comuns, i ara poden començar a discutir quina Catalunya volem, se sumaran al referèndum. No pensem només en els parlamentaris, apretem per baix. Volíem donar tres idees bàsiques per part del debat. Una, en relació amb les qüestions que plantejava en Jaume. És veritat que la gent d'esquerra ho volem decidir tot. El que passa és que hi ha un problema. En aquest marc monàrquic no es pot decidir res. I l'única manera de decidir-ho tot és trencar aquest marc monàrquic. I el referèndum, utilitzar el referèndum en aquell moment en tècniques bàsiques per aconseguir això. Per tant, caldria seria aquí, en realitat, per poder-ho decidir tot, la persona en comú està disposat a jugar amb les cartes perquè juguin aquest referèndum. La segona qüestió seria en relació al nostre aliat a nivell estatal. Jo vinc de la tradició marxista, que he estat militant molts anys en organitzacions polítiques a nivell estatal, i crec que hi ha una cosa que els marxistes de Catalunya, independentment de quina organització militessin, sempre tenien clar. Gent dels comunistes, gent dels comunistes, gent dels escrits de l'Andreuní, sempre diuen els mateixos. El moviment d'alliberament nacional del poble de Catalunya és el millor aliat que pot tindre la Revolució Democràtica d'Espanya. I crec que seria molt important que els companys de l'estat espanyol no veiessin la lluita per la independència com una cosa, com algo que tenen que sortir els catalans i que lluitin per no sé què, sinó que ho veiessin precisament com un gran aliat. Si ho veu com un gran aliat, altres estaran al nostre costat i segurament que una revolució democràtica a Espanya ho tindrà molt més fàcil que ho tenen en aquest moment. I la tercera qüestió seria la qüestió de la unitat de les esquerres. Crec que si ens plantegem objectius molt amplis, molt grans, no avançarem, però que hi ha coses petites que ja s'han fet i que tenen pogut fer molt millor. Per exemple, hi va haver les esquerres pel CSI. Dintre de les esquerres pel CSI, per exemple, el Carrió, ja que conjuntament a Tarragona, que es va sortir molt bé, i no totes les organitzacions de la CUP i no totes les organitzacions que el govern concurrents són els comuns li van donar suport. I va haver sectors molt importants i van donar suport. En aquell moment hi ha la qüestió de les esquerres per la independència. Per tant, marcs de confluència en batalles puntuals, en moments molt concrets, aquells sí que poden prosperar. Aquells que també han prosperat en els moments i si som capaços de confluir en aquells moments concrets, jo crec que això sentarà les bases d'una confluència superior. És allò que el roce amb carinyo. Molt bé. Nosaltres, si hi ha un plec que vol saber en ronda de respostes, o de comentaris, sí, n'hi havia un parell més, podem avançar. Sí, 2 o 3. Vale, doncs màxim 3, i llavors deixem que... Antonio, de Badalona. Va per tots. Què faríeu per guanyar els vots de la gent que votaria una independència si s'explica bé quin tipus de país volem en diferència del que tenim? Hi ha gent, suposo que dels comuns, que molta part dels comuns votarà per una independència si s'explica quin país volem, diferenciat del que tenim.